El balcó. Anna Puigvoltes. David Fernández i Santi Balmes són la nostra parella de fet d'avui. Com esteu? Jo molt content de coincidir amb en Santi. Igualment. És que en tot aquest temps no havíeu coincidit mai. Havíem coincidit al correu electrònic. Sí. El correu electrònic. Us trobareu, no, havien anunciat que estaríem i al final jo no podia o tu no podies. Ah, això és cert, correcte. Ens havíem preanunciat com... internament, però no mai... Com la vida és un imprevist, doncs sí. Fins avui. I què? No, queda malament dir-ho, però... O jo, a vegades, coincidirem amb la Judit Mascó? Ah. No, i també vas dir, coincidirem amb el David Fernández. No has coincidit amb la Judit, encara? No. Des de que Anna Puigvoltes porta el programa, saps? Sí, no. Anna Puigvoltes m'està vetant la meva presència amb la Judit Mascó. Això ja ho hem de parlar. Però pensa que el Claudio... Mira, Claudio, ja ho sento, sudoku. Pots fer-ho? Pots arreglar-ho, Claudio? Sí? Vale. És broma, home. Pista sol·licitada. Comencem per tu, David. Val. Te'n vas al subsol avui. Me'n vaig molt avall. Molt avall. Sí. I... Sorprendràs igual a en Santi. No, igual no, perquè ara li he filtrat el llibret a partir del qual m'ha fet... És que no hem parat de xerrar durant la publicitat. Sí, sobre el subsol, sobre la prima línia que ens separa del passat i que trepitgem cada dia en aquesta ciutat que hi ha uns dels prodigis. I que desconeixem. Totalment. I a sota hi ha... O sigui, quin sol trepitgem i quin subsol ens salva encara. No? I quan te'n vas a la Model, que està a l'exposició fins a finals de juliol, d'una ingent exposició i investigació que han fet l'estimada Anna Sánchez i en Xavier Domènech, et dones compte que, clar, quan han topografiat 1.322 refugis a la ciutat de Barcelona... 1.322 refugis. 2.086 a Catalunya, però 1.322... I, clar, 80 anys és poc, en veritat, en la història d'una societat és relativament poc en la línia de temps, que és enorme. I quan et dones compte de primer... Sobretot com es van fer, no que hi siguin, sinó com es van fer. Com es van fer. I es van fer com es fan les coses en aquesta ciutat, si més no des del 1855, quan aquell lema d'associació o mort, no? Doncs a partir de les juntes de defensa passiva, del treball de dones i de gent gran i d'infants, perquè els homes estaven al front, òbviament, i a partir d'un model d'enxarxament comunitari, de solidaritat entre iguals, de defensa i protecció de la vida contra el que aleshores, ara malauradament estem acostumats, però aleshores els bombardejos sobre població civil a les ciutats era un autèntic laboratori, no? Barcelona, abans de Guernica i després del que va ser Hiroshima i Nagasaki, no? Però era la guerra total, no? I era el que s'anomenava bombardeig de saturació. I clar, hi ha un arquitecte, que és la Carme, que fa l'epíleg del llibre, la Carme Miró, que diu és l'obra civil més important que ha fet mai la ciutadania, no? I encara estan allà, no? I durant 40 anys de dictadura, òbviament d'això no se'n parlava, i durant 40 anys d'amnèsia posterior tampoc se n'ha parlat, i ha sigut a partir d'ara. I la veritat és que la reflexió era aquesta, era, hòstia, ho trepitgem cada dia. Cada dia estem passant per refugis que d'alguna manera ens van salvar. No? I no els coneixem, és el que deies. I que fins i tot, com us venia caminant i des de Sants i us anava escoltant, que parlàveu, no?, de la intel·ligència artificial. Sí. Bé, sobretot que, dels viatges que venien també, no?, i dels festivals que ve molta gent del Regne Unit, i en el seu model s'ha parlat molt aquests últims anys de la marca Barcelona, però en el seu moment hi havia el model Barcelona. I quan Londres va començar a patir els bombardejos del nazisme, es va reivindicar el model Barcelona. I es va estudiar al Parlament Britànic el model Barcelona com una autèntica cosa completament innovadora, no?, que era com la pròpia societat s'autoprotegia, no?, a si mateixa. 2.700 morts entre el 37 i el 39, 7.000 ferits i milers, sense cap mena de dubte, milers de vides salvades. I encara avui testimonis vius, no?, que han estat a l'exposició, que recorden com corrien quan eren, en aquest cas, nens i nenes, amb les sirenes als refugis. No? Has entrat en algun d'aquests refugis alguna vegada, Santi? És que jo no. Vaig entrar en un que estava per la part de dalt de Barcelona, que era com una casa burgesa, amb una excursió, i em va deixar ultra tocat. Però sí que tinc més mal record
de la meva àvia, no? Explicant doncs, que agafava la meva tieta i corrents cap al refugi. En aquest cas era la colònia Güell, que era un lloc industrial i molt obrer, no? I sí que és cert que sempre pensava, perquè el meu avi va escapar de la guerra i va marxar a França, i sempre pensava, hòstia, vull dir, el meu avi a França, a París, i la meva tieta la meva àvia amb la meva tieta, doncs, sota un refugi nuclear, no? Ja té que veure una mica amb el tema de la dona, també, el perjudicada que quedava. Tot el meu avi, doncs, li enviava calés cada mes i tal, no? Però se'n va anar i treballava allà. Què va fer? Sí, es va escapar amb uns quants. No volia saber res de la guerra i va marxar. I d'això. I l'altre avi no, estava allà amb la República i tal, però el meu patern, doncs, va fotre el camp. I sempre m'imagino la imatge de la meva àvia amb la meva tieta, perquè el meu pare no havia nascut encara, i amagats, i ell, en canvi, vete tu a saber, no? El foli veja, no? Que fort, no, clar, quines històries. Això, tot això, d'allà deuen sortir històries com aquestes, no? Surten moltes històries. L'àvia i el contrast. Sí, no, surten, imagineu-vos, doncs, 1322 refugis, quantes vides han acollit, quantes, no? Quants itineraris, quantes vides frustrades, també, i quants exilis, i quantes fugies, i també, sobretot, dins la pròpia lògica de com es van fer els refugis, que eren des de l'autonomia social i civil, també la recuperació ha sigut mèrit, no?, d'entitats que han treballat durant molts anys, des de principis dels 90, la Judit Pujador, la enyorada Pilar Frutos, que ens va deixar fa uns anys, que van començar a reivindicar que els refugis, no?, havien de ser recuperats. No? Jo recordo que estàvem fent les festes majors alternatives de Gràcia als anys 90 i va venir la Pilar i ens va dir: a sota teniu el refugi. Pràcticament el refugi de la Colometa, de la Mercè Rodoreda. Clar, clar, és veritat. És un dels més visitats, aquest, no? És un dels més... El més visitat és el de Poble Nou, que està molt ben conservat. N'hi ha tres que es poden visitar, però sí, el del Diamant encara es pot visitar. Has de demanar hora, però les escoles baixen. Això t'ho va dir. És importantíssim que les escoles baixen. Jo vaig amb bicicleta per Tetuán i n'hi ha un. Hi ha el refugi 41 allà sota, que no sé si és visitable, però quan vaig saber que passava amb la bicicleta constantment per allà, dic, aquí hi ha un refugi. L'han anat fotografiat 70, a més amb un, jo crec que amb una meravella de mirada, que és el clarobscur, i no només el clarobscur, sinó el que evoquen els clarobscurs. No? N'he vist alguna, crec que de la Tetuán hi és, sí, clar, que hi havia 2.500 persones allà sota, refugiades. I ho ha hagut de fer en la unitat de subsol dels Mossos d'Esquadra. Gasos, no? Clar. Hi ha molta, no? Hi ha molta de subsol, si no, no hagués, però sí que es poden visitar, però jo crec que aquest és un primer pas, no?, per recuperar aquesta topografia. I en sentit, hi ha una cosa que el llibre ho expressa perfectament: cases particulars on encara, no? Sí. Expliquen una història a Sant Andreu, que un dia es troba una paret, la tira una mica avall, clar, i es troba una escala que baixa, i cases privades. A Passeig de Gràcia Diagonal... Eren particulars, aquests, vols dir? És la bodega d'un restaurant. Alguns eren particulars, alguns eren sota finques, altres eren construïts, no? De fet, el major que hi havia va desaparèixer, que era Passeig de Gràcia Diagonal, no?, que era una obra, una obra també civil. No? Ara seríem capaços d'una obra civil igual, en els temps que corren. Ja sé que és un exercici de ciència-ficció, no, i no sé, i dolorós, igual fer-lo, però tenim aquí Ucraïna. Voldria... No, és entrar al mòdul 3 i al 4 de la Model i veure l'exposició i pensar en les corredisses d'aquí, de la Gran Via, d'aquell costat del Coliseu, que és quan va morir la mare del Goytisolo, entre d'altres, amb els bombardejos, és inevitable, en fi, maldar, perquè no n'aprenem res, no? I la història es repeteix, i és inevitable pensar en les corredisses que hem vist fa un any al metro de Kiev, no? La gent corrents amagant-se al metro de Kiev. Parlaves i els tenia al cap. Hi ha tants altres llocs, no? I aquesta mala costum humana de no prendre, no? I Guernica repetida una i mil cops, per dir-ho així, no? Por la mar chica del puerto andan buscando los buzos la llave de mi recuerdo. Se la ha borrado a la arena la huella del pie descalzo, pero le queda la pena. Yeah.
corralo. Por la mar chica del puerto, el agua que era antes clara se está cansando de serlo. A la sombra de una barca me quiero tumbar un día y echarme todo a la espalda y soñar con la alegría. La mar chica del puerto andan buscando los buzos, la llave de mi recuerdo se la ha borrado a la arena, la huella del pie descalzo, pero qué maravilla. A la abraçaria, la Maite. La Maite, no meravella. A la abraçaria, mare. Oh, me la vaig trobar una benzinera. I li vaig dir, sí. Cantes com Los Ángeles. La vas abraçar? No, però la seva veu ja t'abraça. És veritat. Et va bé aquesta cançó pel tema que... No, esclar, havies triat un, ara crec que tires per un altre, ets lliure. Lliure, parla del que vulguis. És a dir, o sigui, no ho tinc clar, eh? Ja ara em llançaré a la piscina, però... Però sí que estic com bastant preocupat, de veritat, darrerament. Sí, portava el tema de la selectivitat, perquè la meva filla petita està amb la selectivitat ara i... I potser... És gran tema, sí, també. Perquè si has patit per la filla... Però... Sí, però clar, està el David aquí i volia comentar un altre que potser doncs té més coses a dir. Té més coses a dir, segur. És el tema de la pèrdua, diguem, o sigui, la pèrdua de la batalla digital de l'esquerra dins del que serien les .com, les .com. I és tal qual, eh? O sigui, primer que estic escandalitzat perquè... O sigui, ja em vaig trobar quan anaven a l'institut les meves filles, que ja començaven a dir-me, papa, ostres, avui un nano ha dit Viva Franco. O sigui, un auge, no? Que he hagut de mirar auge, sí, perquè em sonava una castellanada. Un auge és una paraula preciosa, doncs, un auge, sí. Un auge, perfecte. Un auge del que seria doncs, algun tipus de discurs que està tornant i s'està veient claríssimament. I porto molts dies pensant, però per què? No? Per què? I avui he vist un vídeo d'una noia que estava explicant doncs, que la batalla, segons quines plataformes com a Twitch o TikTok, etc., senzillament s'ha perdut en contra de, diguem, del que seria el discurs d'extrema dreta. I que ara els referents ideològics doncs, poden ser Frank de la Jungla o gent així, que sí que són potser més capaços que l'esquerra d'elaborar un discurs molt més comprensible per la gent jove. Però què has vist? O sigui, exemples, també. O sigui, què és, a part d'aquest vídeo d'aquesta noia, amb quins altres exemples t'has trobat? M'he trobat amb uns quants, amb notícies que estan intentant doncs tirar, o sigui, derruir, diguem, el que puguis estar a favor de la llei trans mitjançant, doncs, per exemple, vaig veure la notícia l'altre dia, que la vaig donar per cert en un inici, que era com que una ballarina trans, que per cert ballava fatal, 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 doncs havia estat admesa al Royal English Ballet, no sé què, és una institució molt, molt prestigiosa. Mm. I llavors doncs ja comences a pensar, hòstia, això de lo de la inclusió, de, saps, etcètera. No tinc les paraules tècniques sí. Em falten. És que crec que ho vaig potser, veure, això. Potser ens estem passant, no?, amb aquest tema, no?, perquè potser hi ha hagut noies que realment doncs, porten, saps, 3 anys preparant-se per aquest examen i al final doncs, per aquest... I era falsa la notícia. Era simplement un vídeo que s'havia propagat d'una ballarina trans, evidentment, que s'havia presentat, algú va agafar el vídeo i el va filtrar per les xarxes. Hi ha dues coses que a mi m'han indignat. Primer que... O sigui, jo al principi... Saps allò quan notes que aquesta notícia no... Fa olor de xamosquino una miqueta, no? Però dius, clar, jo... Ja tinc una edat, llavors sí que m'agrada com ratificar si allò és correcte o no és correcte. I vas comprovar. I vaig comprovar que no ho era. De tots els mitjans que després vaig fer la tasca d'intentar veure quan s'havien
doncs desdit, zero. Era un clickbait i va colar i ningú va contrastar. Però no, o sigui, ja els hi pots... Perquè hi havia comentaris de gent dient-li amb el propi diari aquesta notícia és falsa. Companys, o sigui, rectifiqueu. Ni un. Això ens portarà a una desgràcia. Prendrem mal. Però prendrem mal de veritat. Perquè si em considero una persona que sóc bastant sugestionable fins a un cert punt, però tinc una edat i això, doncs, diguem, aquesta part racional al final hi ha anat d'alguna manera desenvolupant per tal de que poder, doncs, cotejar notícies, no?, i veure tal. Ostres, una persona de 17 anys aquestes armes no les té, eh? No, clar que no. No les té. I estem posant en perill a la I societat. I està enganxat a youtubers i a clickbaits i els enganxen tots, els miren tots. Sí, correcte. I se'ls creuen tots. Correcte. Llavors, com és possible que no hi hagi cap tipus de reacció envers a les persones que, malgrat els mitjans de comunicació, que malgrat saber que aquella notícia és falsa, la segueixen mantenint a les seves webs? Tens la resposta, David? Perquè és la gran pregunta. Fa por la pregunta i fa més por la resposta. Ja. Sí. No, però és així, eh? És a dir, jo crec que entres, diria mil coses. Una, que la scissió existeix generacional, és a dir, els mitjans radiofònics, televisius, paper premsa, formen part d'una generació que ja tenim, soc molt generós, més de 35-40 anys. Vull dir, la resta de les noves generacions sí, formen per TikTok, per digital. I per tant, mirant enrere i analitzant des de que es va inventar el Tea Party, que és la primera, no? Ja fa anem aquí. Sí. O sigui, des de que es va agafar les tècniques pròpies dels moviments socials alternatius, transformadors, l'ecologisme, el feminisme, que anaven porta a porta pels... Tot això va dir, ara ho farem nosaltres, no? I això va ser el Tea Party. Clar. I el Tea Party desplega després, òbviament, avançant molt, érem avançant molt amb Cambridge Analytica, no? Tot el món del que és el Big Data i que són el mercat de dades secundàries, no? Que realment a mi al mòbil m'arriben vídeos de Vox. Jo ho he demanat 50 de YouTube. Ja estàs dient que ho fan millor. Recomanat... No, no, i a més Bannon, l'estratègia de Bannon, que és la gran estratègia de Trump, que va venir a Roma, que ha assessorat a Vox i a tothom, és això, i Vox té una capacitat de, no?, de centenars de milers de mòbils reproduint. O sigui, a David Fernández li arriben vídeos de Vox. Vídeos recomanats per YouTube. No fotis. Sí, sí, YouTube. Recomanació... Sí, l'algoritme amb tu falla bastant. Sí, sí, no? Sí, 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 flipant. Sí. Bueno, no, perquè jo llegeixo molt sobre extrema dreta, clar. Ah, sí, clar. És que la intel·ligència artificial i l'estupidesa humana, d'altra banda, pot ser una bomba molt explosiva. Però sí que és veritat que estem en una ciutat que ni Orwell, vull dir que no és... No és que el futur sigui distòpic, ja ho és el present. I a vegades, doncs, com deia el Santi, amb tanta raó, la mentida va en portaavions i la realitat va a peu. I després desmuntar, no? Sí. I, bueno, no hi ha temps, no? És la rapidesa. Veure, no ho sé, per mi la última campanya electoral ha sigut distòpica, no? El següent, és a dir, en un país de desnonats, de milers de desnonats, 300.000 als Països Catalans, que el problema siguin els ocupes. I una ocupació que no existeix, que és l'ocupació de primera residència, perquè a més no és ocupació, és l'allanamiento de Prada. Sí, és un altre tipus. Van fer creure allò de que te'n vas a comprar el pa, sí, i tornaràs i està ocupada, no, a casa. I les dades i desmenteixen completament. Clar, sí, sí, al final t'has d'anar. Aleshores, jo crec que sí, que estem en realment tota la capacitat de manipulació, de tergiversació, de criminalització, perquè al final els objectius, no, de generar aquesta cultura woke que li diuen ara, no, que són els... No, els com si és, i canvien el discurs completament. No? Ara l'altre dia, no sé qui deia, el Santi Albarrico, filòsof, deia, no, ara el que està de moda i el que es rebel·la és d'extrema dreta. És que ho he llegit avui, el nou punk, el nou punk és de dretes. Jo tinc un amic de l'Hospi que ha dit, ens han robat els punks. Sí. O sigui, els punks que sempre eren, no? Sí. No? Tenien una cultura autoritària, solidària. Sí, hi ha molts sociòlegs estudiant aquesta... I, bueno, hi ha el llibre aquell preciós de Retorn a Reims, que també ho explica, no? Però a mi, ara deies, tu vas agafar, vas contrastar, però la gent jove, no? Tu tens fills adolescents, no pots estar atent a tot el que miren, no? No. I els hi colen. I els hi colen per tot arreu, vull dir, potser perquè a casa ja s'ha parlat moltíssim de política, ja s'ha fet una tasca com de... Bé, doncs, de que els hi resulti interessant, com a mínim, debatre, tenir criteri, posar un dubte a tot. Llavors, a partir d'aquí, crec que estan com bastant inoculades d'aquest verí. Però a base de
fake news i de clickbaits, pots derruir l'última muralla que puguis arribar a imaginar. O sigui que potser l'esquerra, en aquest cas, hauria de fer una inversió econòmica en aquest sentit, perquè o sigui, tota la joventut que ve i que dintre uns anys podrà votar, tota, no dic tota, però vull dir, perquè vull dir, no m'agrada generalitzar, evidentment, però estan en un greu perill d'intoxicació molt bèstia, però és que fa por. O sigui, la quantitat de .coms de webs que no saps d'on, perdona, on collons han sortit, qui és el periodista que hi ha darrere, etc, etc. De la mateixa manera que et recomanen una sèrie i que veus la sèrie i dius, és una piltrafa de sèrie, saps? I que dius, aquí Netflix ha pagat, està claríssim amb aquest periodista. Quina és l'última piltrafa que has vist? Doncs... és que em sembla que es deia Platònic. Vull dir, no dic que sigui una piltrafa. Sí, sinó diu el Claudio que sigui platònico. Mira, i fa així. Ah, que sí. O sigui, vaig llegir un article que vaig pensar, ostres, m'estic perdent, després dels Monty Python, la cosa més increïble del món. I vaig veure el primer capítol i vaig dir, o sigui, quanta pasta t'han pagat, Joe, per això? Sí, oi? Vale, vale. És que a vegades em fa por perquè dic, ostres, potser visc a un bon apart, però... Val, gràcies. O sigui, això te la van colar i... Bueno, clar. Bé, però és que de la mateixa manera colen les coses més importants del món, com és com decideixes que sigui el futur del teu país. Saps? Bueno, recordo que, jo me'n recordo, sempre me'n recordaré que el George Bush, el 2003, quan la invasió a l'Iraq, va dir, en aquesta guerra utilitzarem la mentida. No li van pillar una conversa en un cotxe, no. Era una roda de premsa a la Casa Blanca. Dient, és que... La frase és literal. No és... No acabaríem amb aquest tema. Ja m'escriu un amic, no estaràs gens d'acord, un periodista, en Fidel, sí? Fidel Marreal, que diu que Succession és una piltrafa. Ara obrirem un meló. A tu t'ha encantat. Ho has dit a Twitter. No estic gens d'acord. L'ha vist, en David Fernández? No. Jo he vist... David, a tu t'explota el cap, amb Succession. És el capitalisme, no? Me'n vaig sempre pels marges. He vist Sherwood. Us la recomano moltíssim. Ah, sí? Sí. No és el que sembla, no per la sí, el clar, estava pensant, és de la comunitat minera, del tancament de les mines. Sí. Són 6 capítols. I on està? Està Filmin. Està Filmin. Sí, sí. David Fernández havia de ser de Filmin, no? Obvio. Obvio. Escolta, jo també estic a Filmin. Previsible. La teva música, Santi, anava de selectivitat, però... No, xula, també. Children of the Revolution, sí, encaixa sempre amb tot. T'agrada aquesta, eh? Has de saber una cosa. M'ha dit el Claudio que vau estar a punt de coincidir amb la Judit Mascó. Judit, si ens estàs escoltant. Però els dos vau canviar la data sense saber que coincidíeu. Amb el David Fernández. T'imagines? Ho has de saber. Bueno, ho ha estat a gust. Ha estat un plaer. S'ha fet molt curt. Ah, s'ha fet curt i intens, eh? Sí. Hem arreglat el món i ens hem desesperat una mica. Però... És que ojo, eh? Agarra't que vénen curves. Té raó el sentit. La pitjor derrota és la de la batalla que lliures per incompareixença, i aquesta no ens la podem permetre. Així que ens haurem d'inventar alguna cosa. Clar que sí. Ha estat un plaer. Aviam si torneu a coincidir. No se sap mai. Oh, i tant. Abans de final de temporada, a veure si tornem a coincidir, si no ens veiem aviat.